Doncs seguim aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu. Recordeu la sintonia al 105.3 de la FM, també a radiosantfeliu.cat, la nostra pàgina web, a través de la qual ens podeu escoltar en streaming i també podeu descarregar els nostres podcasts, el del programa sencer, per exemple, o qualsevol de les nostres seccions. Com ara l'entrevista que farem just en aquests moments. Tenim aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu a la Gemma Saún. Ella és responsable de l'assessorament jurídic sobre els drets de les dones del CIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones d'aquí de la nostra ciutat de Sant Feliu. Gemma, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Sí? Molta feina, imagino. Sí, la veritat és que sí, tenim molta feina. T'agradaria tenir-ne menys, no?, en aquest sentit? Bueno, una mica, però bueno, no, estic molt contenta del servei i de l'acollida i de les dones de Sant Feliu, que són molt agradables. Gemma, des de quan treballes al CIAT? Fa bastants anys. El que passa que des del juliol es va estabilitzar la plaça i ara estic treballant doncs, 35 hores setmanals, perdó, i això ha donat una volta espectacular al servei, clar, perquè, clar, es poden atendre les dones molt millor. Abans eren 4 hores les que es destinaven? 5 hores. 5 hores diàries? No, setmanals. Setmanals, perdó. Setmanals, sí. De 5 hem passat a 35. Clar, el servei està molt millor ara. Evidentment. S'ha triplicat i més. Gemma, explica'ns una mica com funciona el CIAT, perquè en el teu cas tu t'encarregues de l'assessorament jurídic, però hi ha altres serveis, no? El CIAT té un assessorament jurídic, que és el que faig jo, i un assessorament psicològic, a més d'un servei de mentoria. Llavors, bueno, entre les tres persones, més la tècnica, evidentment, bueno, portem tot el CIAT. En el teu cas, com dèiem, t'encarregues de l'assessorament jurídic. Quan parlem d'assessorament jurídic, de què parlem exactament? Perquè ens trasllada a lleis, a processos, a judicis, però a l'hora d'assessorar, què és el que fas exactament? Sí, això m'agrada que m'ho preguntis, perquè de vegades hi ha la creença de que potser des de l'Ajuntament es porten els processos judicials, i no és cert. Aquí es dona assessorament jurídic i si hi ha un procediment judicial obert s'ha de derivar la persona amb un professional estern o al servei de justícia gratuïta en el cas de que no tingui mitjans per fer-ho. Però aquí es dona un assessorament global i una orientació, sobretot, perquè hi ha moltes problemàtiques que s'entrellacen entre elles i s'ha de veure doncs, quina és la millor solució per arreglar tota la problemàtica. Quin tipus de problemàtiques arriben al CIAT? De tot tipus. En relació a l'assessorament jurídic que tu fas? Sí, de tot tipus. O preventiu de... Bueno, em vaig a casar, què he de tenir en compte, o vaig a tenir una criatura, com ho he de gestionar, com l'he d'inscriure, com fer capítols matrimonials, com preparar bueno, una possible separació amb la meva parella, tenir un compte abans de casar-me o amb posterioritat, quin règim econòmic matrimonial tinc, ara tenim moltes persones que venen de fora i que potser tenen altres lleis que se'ls aplica... A més, després hi ha un període de crisi, doncs, temes de violència hi ha bastant, temes de documentació, però tenim un servei a part de l'Ajuntament que ja s'hi dedica, però va molt lligat amb els matrimonis, les documentacions de les persones, amb la qual cosa estic contínuament en contacte amb el servei de migracions per veure com queda la situació administrativa de les parelles que s'han de separar. Com queden les criatures també, i també temes d'herències, d'incapacitats de persones que tenen doncs, els pares grans i que necessiten doncs, gestionar les residències i potser ja han avançat massa les seves la seva demència o la seva facultat de poder decidir i llavors s'han d'entrar en processos judicials per poder gestionar tot això.
És molt interessant el que explica Gemma, perquè segurament quan les persones, les que coneixen el servei, perquè encara hi ha moltes persones que ni tan sols coneixen l'existència d'aquest servei, però les persones que coneixen el servei donen per fet que un assessorament jurídic sempre està relacionat amb un cas de violència de gènere. I sí, efectivament, però no només això. És molt més ampli, no, el servei? No, sempre no. Hi ha parelles que se separen de forma amistosa, més, no? Amistosa, de forma més racional, i no sempre hi ha violència. Però sí que n'hi ha bastanta. Sí, això no ho podem negar. En el cas de l'assessorament jurídic per violència de gènere, com arriben aquests casos al CIAT? Ho dic perquè les xifres, a banda de que són esfereïdores en tots els sentits, una de les xifres que més xoca és que moltes dones no s'atreveixen a denunciar. Xoca perquè, malauradament, les xifres, com dèiem, són escandaloses, però és que darrere aquestes xifres hi ha una altra xifra, que és la de dones que estan patint això però que no denuncien, cosa que no és gens fàcil, evidentment. Llavors, com s'articula tot plegat? Generalment ens arriben, o perquè hem trobat la informació a través de la pàgina web o de programes com aquest, per amigues o persones que coneixen que les han derivat o han buscat la informació. També ens arriba molta gent gràcies a la policia local, perquè és la policia que primer intervé, o Mossos d'Esquadra. Sí. Tant estem contínuament en contacte tant amb policia local com amb Mossos d'Esquadra, i si fan alguna intervenció, encara que la dona no vulgui denunciar, les deriven en aquest servei perquè siguin assessorades. Els accepten que no denuncin, però les orienten a venir, i moltes dones venen. I també, a través del servei de salut, dels metges de capçalera, de les llevadores, dels psicòlegs de serveis comunitaris, del CESMIC. Estem en xarxa amb la majoria de serveis que estan al territori, inclús amb el servei d'atenció a la víctima dels jutjats. De vegades també en els jutjats, tant si segueixen endavant els processos com si no, les treballadores socials dels serveis d'atenció a la víctima ens deriven aquestes dones, o ho poden fer. Hi ha un perfil, ho dic perquè també hi ha la creença de que és un tipus de dona concreta a la que li passen aquestes coses. Hi ha un perfil de dona que accedeixi a aquest tipus de servei? No, en absolut. Tenim dones joves, dones grans, dones de mitjana edat, dones amb una capacitat econòmica altíssima, dones amb formacions universitàries, dones sense formació, dones sense recursos, dones documentades, dones sense documentar. Qualsevol dona pot ser víctima de violència. No és un tema del perfil de la dona, sinó d'una societat patriarcal que ens està fent mal. I a la resta de serveis d'assessorament jurídic, hi ha un perfil concret? A la resta de serveis? Sí, que no sigui de violència de gènere, que vinguin per assessorar-se en altres qüestions jurídiques. Ah, vale. O sigui, en altres problemàtiques. No, hi ha assessorament per temes d'herències o per temes de discapacitat. Sí, però no hi ha un perfil de dona que acudeixi, és a dir, venen dones migrades, sobretot, per temes... No hi ha un perfil, pot venir qualsevol dona per un tema d'un desnonament imminent, com pot venir una dona perquè ha de reclamar una pensió que no se li està pagant, o perquè té un deute amb una entitat financera que li està reclamant els diners, per qualsevol tipus d'allò. Hi ha qualsevol... El perfil de la dona no... Sí que és cert que hi ha dones que potser tenen molta capacitat econòmica, però també tenen problemes, o sigui, potser de solvència, i se'ls ha de donar temes de segona oportunitat. Hi ha una nova legislació en temes de segona oportunitat, que ja es poden perdonar alguns deutes, si hi ha un pla de viabilitat, i hi ha un servei d'assessorament
i d'acompanyament al Col·legi de l'Advocacia, que si no tenen recursos se'ls hi pot derivar. Molt bé. Jo estava pensant que a l'hora d'assessorar potser no és tan important, però a l'hora d'acompanyar potser és important, no?, que a una dona l'acompanyi una altra dona. És a dir, la feina que tu estàs fent o la feina que estan fent les companyes del CIAT la pot fer, evidentment, un home, però em dóna la sensació que les dones agraeixen que sigui una dona la que les entengui, la que la pugui assessorar, no? Encara que no hagi passat per un procés com el que estan passant elles, l'amenaça de desnonament, una situació de violència de gènere o qualsevol altra situació. Sí, el fonamental és que siguis empàtica i que tinguis una actitud d'escolta activa. Si la professional que l'atén és una dona, doncs sí que és cert que hi ha persones que se senten més còmodes, però no té per què. No té per què ser així, però generalment ho és, sincerament. Sí, no, ho dic perquè de vegades passa, ja passa, fins i tot amb ginecòlegs i altres professions, no? Sí, sobretot quan són temes de delictes sexuals, poder se senten més còmodes explicant-ho amb una dona. Dins de la incomoditat que comporta el fet d'haver-ho d'explicar i de reviure. Gemma, com et vas especialitzar tu en els temes de dona? Ui, ja fa molts anys vaig entrar a l'Associació de Dones Juristes. Allà vaig anar formant-me, vaig anar especialitzant-me. Vam començar a fer aquests serveis que no existien fa molts anys. Els fèiem de forma voluntària, les advocades, anàvem a centres, a ajuntaments, a Cala Dona, anàvem a fer assessorament d'aquest tipus. Vam ser com una mica les pioneres de la creació d'aquests serveis. Vam començar en Barcelona, pels barris, i a poc a poc ens vam anar estenent a tot el territori, perquè és una associació que està a nivell de Catalunya, i així van ser els començaments. Primer voluntària, i ara ja, per sort, ja és una obligació que hi ha de que tots els municipis han de tenir aquest servei. Contenta, per tant, d'aquest avenç, no? Aquesta feina s'hagi reconegut com una feina essencial i un servei públic que un ajuntament, que és l'administració més propera a la ciutadania, ha de garantir, no? Oh, i tant, és que és una necessitat social. I en tots aquests anys, què és el que has après? Què he après? He après molt de les dones, sí, la veritat és que sí, he après molt. He après, i també he anat vivint com un procés, no?, que no és el mateix fa 30 anys enrere, que hi havia, potser una altra manera de veure i de viure la maternitat. Ara les noies més joves ja es plantegen de que poder han de tenir la mateixa sortida i els mateixos drets que els companys homes, i que volen que ells s'impliquin, que tinguin custòdies compartides, que s'impliquin amb les criatures perquè elles puguin sortir a treballar també i no s'hagin de quedar a casa com poder passava abans. Per tant, els problemes segueixen sent els mateixos de fa 30 anys, però l'actitud de la dona ha canviat molt davant d'aquests problemes. Sí, ha evolucionat una mica. Afortunadament. Afortunadament ha evolucionat. Tot i que quan hi ha problemàtiques, la dona protegeix molt i sempre protegeix, i ho seguirà protegint a les criatures per tota aquesta violència vicària que hi ha, però si no hi ha aquesta violència vicària, les dones volen que els homes s'impliquin, volen sortir, volen anar a treballar i volen tenir els mateixos drets i obligacions que els homes. Gemma, en la teva professió i concretament en la teva tasca professional, deu ser difícil, no?, mantenir la distància en certs casos, perquè de la mateixa manera que dèiem que s'agraeix aquesta empatia, de vegades aquesta empatia fa que et preocupis potser en excés, no?, o que t'obsessionis potser amb algun cas determinat que et frapi o que... Per sort, per part de la Generalitat, també tenim
autocura o... o sigui, un suport, no? Tenim suport d'autocura de les professionals que estem atenent, perquè realment és un bueno, és bastant dur i estàs sentint tots els dies moltes coses que pot ser que t'acabin afectant i, bueno, i tenim tenim... Sí, sí. La possibilitat de descansar també i de tenir suport a nivell emocional per haver d'aguantar moltes coses. Es parla de les cures del cuidador, en aquest cas també vosaltres sou persones que també esteu, necessitem cures, sí. Esteu rebent tots aquests inputs i són problemes que, home, si tens un mínim, no, de humanitat i d'empatia, sí, és normal que t'afectin, no?, d'alguna manera. Evidentment. Això cal gestionar-ho. Gemma, sense parlar de números, però quantes visites podeu tenir, per exemple, a la setmana? Ara que són 35 hores dedicades a les dones, quantes visites poden haver-hi? Per fer-nos una idea una mica, no?, de quina és l'acollida que està tenint aquest servei, encara que se l'ha de donar a conèixer encara més perquè moltes més dones puguin accedir-hi a ell. Bueno, ara ens estem acabant d'organitzar, però en principi, pues, no sé, entre 15 i 20 segur. Entre 15 i 20 persones dones que atenem. Sí que hi ha dies que poder, bueno, venen menys, però ara, com que estem en horari de matí i de tarda, doncs la veritat és que podem venir. I si alguna no pot venir dintre l'horari, si entra dintre del nostre... Bueno, podem fer alguna excepció, també. I aquestes actuacions s'allarguen molt en el temps? És a dir, de vegades... Clar, de vegades és un dubte, no? És una visita per aclarir un dubte que en una única sessió doncs ja queda resolt, no? Però imagino que hi ha consultes que s'ha de fer una gestió i s'ha de fer un seguiment. Sí, hi ha dones que les atenc des de fa molts anys i segueixen venint i penso que seguiran venint durant una temporadeta més perquè hi ha processos que són molt llargs, no només per elles, sinó el procés judicial. Moltes vegades els judicis ràpids s'estan posant, ja s'estan assenyalant pel 2026. I són ràpids. Llavors, una persona que posi una denúncia avui pot ser que el seu judici sigui el 2026. I no el gener, ja estan assenyalant pel març o abril del 2026. Llavors, clar, aquestes dones... Pues, tot el que va succeint, doncs van venint. Tot i que de vegades ja tenen els seus advocats d'ofici o privats, venen de vegades doncs, per segones opinions o perquè de vegades potser no se'ls atén quan elles... Bueno, bueno, d'una forma tan immediata, i llavors venen i si hi ha... Si els ha agradat el meu assessorament, doncs venen a consultar-m'ho també. Una qüestió que a mi em crida l'atenció i em... acostumen a venir soles? O acompanyades d'això, d'alguna amiga, del fill o de la filla, en general? En general venen soles, però algunes venen acompanyades. Quan és un tema delicat, no? Quan és un tema delicat, de vegades les amigues venen i acompanyen. Acompanyen bastant. Hi ha bastanta sororitat entre les dones a aquest nivell, sobretot en el... Quan elles no volen posar denúncia, venen les amigues a buscar una mica la complicitat perquè jo els hi validi els consells que elles ja els estan donant. Però si ho tenen clar, potser sí que poden venir més, venen més soles, però bé, hi ha de tot. Però està bé, no?, que igual que vosaltres treballeu en xarxa, que es creï també aquesta xarxa entre dones per... Sí, existeix. Inclús els fills, fills i filles també estan acompanyant a les seves mares perquè prenguin aquestes decisions. Tant, bueno, aquí la majoria de vegades són filles, però també venen els fills a donar suport a la seva mare. Molt bé. Doncs, Gemma, si alguna dona ens està escoltant i vol accedir a qualsevol d'aquests serveis del CIAT i especialment a l'assessorament jurídic, on s'adreça? Hem de dir que estem aquí mateix, a Can Ricard. Sí, estem a Can Ricard. Pot demanar hora a través de la web de l'Ajuntament o trucant a l'Ajuntament. I, si no, venint a qualsevol...
a qualsevol seu de l'Ajuntament i en el taulell de recepció se li podrà donar hora. Fantàstic. Doncs Gemma Saún, responsable de l'assessorament jurídic sobre els drets de les dones del CIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones de Sant Feliu. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per l'entrevista i sobretot per la feina que feu, per la feina que feu cada dia, que hi era molt abans i ara encara ho és més amb aquesta dedicació. I tant de bo no hi hagi gaires dones que hagin de venir a assessorar-se jurídicament per temes de violència de gènere, que cada vegada siguin menys, senyal potser de que no, ja no és necessari, però sobretot deixar clar que l'assessorament jurídic és un assessorament amb un ventall molt ampli de temes a tractar, com comentaves, herències, possible desnonament, temes laborals... Per tant, val la pena, com a mínim, conèixer el servei, tastar-lo, no? Com a mínim, sí. Tastar-lo. Doncs, sí, és un plaer. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres per aquest espai.